Acabem de presentar el que és el pla estratègic del sector moda, un sector que agrupa més de 800 empreses, factura més de 14.000 milions d'euros, dona treball a més de 64.000 persones i un sector que el configuren tant el clúster com les associacions, com els proveïdors doncs, productius, centres tecnològics, escoles de disseny, imaginem-nos la complexitat, i acaba amb sector retail i distribució.